Treu la por, aquesta pressa avui de l'esperit de tanta pols. Sigues tu, no ho deixis perdre, mira-ho l'hora i viu la vida a fons. Cega arran, la no ginesta trenca amb tot allò que tan confon. Si ets pacient i més honesta, ja veuràs que et menjaràs el món. Trobaràs deserts, penyes, segats, forats i rius. Sentiràs la veu dins teu que alguna terra et diu. Hi havia una vegada un hospital que no tenia platja, ni camp de futbol, ni pati d'escola, ni festes d'aniversari. En aquell hospital tot anava a un altre ritme. Costava acostumar-se a aquella vida. Podia semblar que no hi havia temps perquè passés mai res. Però era al revés. En realitat, hi passaven moltes coses. Però tot a una velocitat diferent. Tot per ti, la senzillesa, vestiràs amb poc tenint de tot. Somiant i amb la tendresa aconseguiràs saber-ho tot. Molta gent es pensa que quan ets aquí tot s'atura. Però jo crec que aquí pots trobar una bona raó per viure. Tot allò que tant demana el cos. Trobaràs deserts, penyes, segats, forats i rius. I en aquell hospital hi vivia jo. Tot i que feia 2 anys que estava allà, no tenia amics, però no perdia l'esperança. I cada matí, en sortia el sol, imaginava amb totes les meves forces que aquell dia ingressaria un nen. Un nen que ho canviaria tot. Perdona, saps a quina hora serà l'operació? No, això li diran les metges, És que els havien dit que l'operació seria a primera hora i venim des d'Andorra, saps? Ja. Ei, Lleó! Bona, Juanma. Hola. Tot bé? Bé. Doncs que segueixi així, no? Em vols? No pot, no. Està en dejú. L'operen avui. Tu t'ho perds, eh? Està que t'hi cagues. Lleó, presenta't. Sigues educat. Jo sóc la Gavina. I ell és el Lleó. No és broma, són els nostres noms. La meva mare era com hippie. No era com hippie. Era hippie. Hippie, però no hippie dels 60, sinó dels 80. Que era molt pitjor. Jo em dic Núria. Hola. Hola, Lleó. Hola. I ell és en Jordi. Això són noms tradicionals. Venim d'Andorra per operar-lo aquí. I de què l'han d'operar? M'han de tallar la cama. Tinc un tumor a la tíbia. M'encanten aquests silencis. Ningú sap què dir, oi? Aquest silenci no és recomparable a quan veuen que et falta una cama. Això sí que és un silenci. No li feu cas al Lleó, li encanta fer-se notar. Vols venir a fer una volta i t'ensenyo tot? No crec que pugui. El metge arribarà d'aquí poc. Aquí els metges no arriben mai el dia que t'ingressen. Així t'acolloneixen. Va, vens o què? Veig que la mare mana. Jo me'n vaig a donar una volta. I molt a prop d'allà, les vides de tothom giraven com si no estigués malalt ningú. O és que quan estàs bé, penses mai que a l'hospital hi ha algú malalt? Jo no m'ho imaginava. I suposo que qualsevol altre noi que ara mateix estigui jugant en un pati, tampoc no s'ho pensa. Però... què fas? Ets idiota o què? Ho sentia, Ignasi, pensava que podies fer gol. Tu, imbècil, tu creus que pots fer gol? Des de quan pots fer gol? Deixa'm, no... Deixa'm, hòstia puta! No sé com collons deixen jugar aquests gordos de merda. Tranquil·la! No passa res, tio, va. No saps mai quan et pots posar malalt. I encara que siguis el noi més malparit del col·le, sap greu que caiguis malalt. I més,
si et converteixes en el meu company d'habitació. Sònia. Home, per fi et trobo. Espero que avui vinguis a classe, ja fa dos dies que no vens, eh? Sí, sí, anava a recuperació. Fins a les 12 no tens recuperació del munyó, no siguis mentider. No diuen que s'atrapa abans un mentider que un coix? Doncs mira, a mi sempre hi ha el dubte. A més, és veritat, m'han canviat. És que avui em sortia sang de la ferida. Vols que truqui a rehabilitació, que és mentider? Putos mòbils. Han acabat amb les bones mentides. Vinga, anem. Una equació és una igualtat que només es verifica per uns valors concrets d'una variable que generalment anomenem X. Resoldre una equació consisteix en trobar els valors de la variable que fan certa la igualtat. Recordeu... Cap a on vas, ja, un element està sumant... Els amics. Però has de fer matemàtiques. Collons, aquí agafant una malaltia. Fes el favor d'estudiar, eh? Si està multiplicant, divideix. Ho sento. Divideix. Per exemple, aquesta equació, 6x menys 32 igual 16. Per tant, 6x igual, el que passa a l'altra banda, passa restant, passa sumant. Vale? 6x. Jo ho he estudiat, això. M'ho colen en parles de segon grau. Tu ets nova, oi? Sí, per dues setmanes part. Entre 6, que està multiplicant... No, perquè t'estranya que expliquin coses que ja saps. No volia venir. 8. Ja, jo tampoc. Correcte? Aleshores, aquí tenim un altre exemple, perquè ho entengueu més fàcil. Fa mal. X menys B igual C. Vale, que és no. Fàcil. A X igual... Això teu fa mal? Menys passa... No ha estat en prima, vull dir. Aquí resta, aquí surt. Molt graciós. Per tant, X igual C més B... No t'aprenyis. Multiplicava... No m'havien dit que els coixos teniu mala llet. Correcte. Mala llet, no. Però una mica cabrons sí que som, sí. C més C igual 0. Aquesta la podeu tenir en referència per veure-ho si us parlem. Però no tinc res, només he caigut a terra, ja està. Llavors ja tens alguna cosa, no? Sí, però jo no sóc un invàlid. Espera't, ja li vindrà el metge a veure't. No fa falta cadira de rodes, puc caminar? Seu al llit. Collons. I aquest tio com dorm, no? I tant si dorm. Està en coma. Es diu Roc. I molt de compte amb ell, que és el meu protegit, eh? Com n'hi facis alguna, tu i jo parlarem. Aquell nano feia olor de futbol. Em va agradar. M'encanta el futbol. Sabia el que faria. Tots es pensen que amb això em despertaré. Xxxt! Eh! Senyor Benito. Què tal el dia, allò? Penjat, com sempre. Tinc unes ganes que em donguin la cava que em moro. Ja m'ho imagino. Encara et falten unes setmanes. M'encantaria sortir d'aquí i estar amb la meva colla d'amics. Tu qui eres, el grup? Com que qui era, el grup? En tots els grups sempre hi ha 6 tipus de persones. El líder, el guapo, el llest, l'imprescindible, el segon líder, que podria ser líder si no hi hagués el líder, i la noia. No ho havia sentit mai, això. Quants éreu al teu grup? Al poble? Sis. Hòstia, que bo. Tu qui eres? El líder i l'imprescindible no és el mateix? No. Sense l'imprescindible, el grup deixa d'existir. Sense el líder, tot continua igual. Doncs suposo que sonarà pretensiós, però jo no el líder. Sense mi tot segueix igual. I vostè qui era el grup? No em diguis de vostè, ja no sé com dir-t'ho. A vegades penso si hi haurà alguna persona gran que li agrada que li tractin de vostè. Crec que no. Sonarà més pretensiós, però jo era el guapo. Sí que hi sona, sí. Vaya parell de pretensiosos, eh? Te'n donaria, eh? Però és que t'han d'operar.